Anem en directe a Sóller. Avui fa 2 anys que el túnel és de franc. Àngela García, com ha afectat que sigui gratuït a l'economia del poble? Bon dia, tant comerciants com residents han vist amb molt bons ulls aquest canvi, sobretot els restauradors que en cap de setmanes com aquest tenen tant els locals com les terrasses ben plenes. I és que segons dades del Consell de Mallorca, d'ençà que aquest túnel és gratuït, ara fa 2 anys, passen per aquí, travessen aquest túnel, al voltant de 900 vehicles més que fa 2 anys. És inevitable, doncs, que els residents hagin vist com de cada vegada hi ha més visitants, però ara tots coincideixen amb una cosa, i és que s'ha de posar una solució ja a un problema que fa anys que ja patien, i és la manca d'aparcaments. Avui fa 2 anys que s'aixecaren per darrera vegada les barreres del túnel de Sóller i des d'ençà els caps de setmana els carrers són ben plens de gent, principalment de mallorquins. Sóller té un antes i un després, per molt de motius, sobretot en els cotxes. Ara, antes era un cert filtre, ara ve moltíssima gent. Ve més gent, massa. Massa, en l'estiu hi ha massa gent. Gent de Palma, ve molta de gent que antes no venia. Nosaltres no tant més gent mallorquina, sobretot crec que els caps de setmanes que venen, que antes no venien a Sóller per aquest impediment. Però ja siguin mallorquins o turistes, el principal problema continua sent el mateix de fa anys, però agreujat. Sempre hem anat un poc curts aquí de pàrquing. I Sóller, per l'orografia que té, que és un vall que està molt tancat, la dificultat d'aparcar és grossa. Segons el batlle de Sóller, crear aparcaments és un dels seus principals objectius. Està previst que en els pròxims anys es creïn 1.500 noves places per aparcar entre Sóller i el port. De moment, estudien com poder-ho fer. Varen prometre per campanya que faria 1.500 places i les farem. Ara fa 6 mesos estan creant les bases per fer-ho, però nosaltres hem d'aconseguir que cotxe que vengui a Sóller, sigui de sollerics, sigui de ciutadans o sigui de turistes, puguin aparcar i que disfrutin del poble a peu. Durant aquests 2 anys que el túnel ha estat gratuït, s'han desempadronat de la vall més de 200 persones que obtenien bonificacions per qüestions de feina.